A vegades podem creure que els nostres petits pecats estan justificats i amb aquest pensament donar via lliure a aquelles coses que pensem que són inofensives. Samsó, després de voler veure la seva dona i trobar-se que el pare d'aquesta l'havia donada a un dels amics de Samsó, enfadat va agafar 300 guineus i lligant-les de dues en dues hi va posar una torxa per cremar el camp dels filisteus. Quina excusa fas servir per cremar l'hort de la teva vida? Cada dia ens enfrontem a situacions que ens condueixen a fer les coses segons la nostra manera i no la de Déu. Responem a situacions quotidianes on sempre se'ns brinden dues opcions i de vegades actuem pensant que així ens beneficiarem, però el cost de fer-ho és molt alt. Jutges capítol 15, versets 4 i 5 ens diu: Llavors Samsó se'n va anar, va capturar 300 xacals, va preparar unes telles i lligant cua contra cua va posar entre cada dues cues una teia. Després encengué les telles i deixà anar els xacals entre els sembrats dels filisteus. D'aquesta manera va cremar garbes i sembrats, i fins i tot les vinyes i els olivars. Aquelles petites guineus que utilitzem cremen tota la feina que hem anat construint dia rere dia. En un moment i de manera gairebé invisible, les petites coses que permetem fan la seva funció. Van consumint tot allò que hem aconseguit i treballat, fins que, sense adonar-nos, el foc s'ha estès per tot el camp, consumint-ho gairebé tot, de manera irreparable. Puc mentir perquè m'he enfadat. Puc mirar 5 segons alguna cosa indecorosa. Puc obviar l'ajuda a una persona necessitada. Puc maleir i fins i tot puc deixar anar una paraula grollera en un moment de frustració. Però aquestes guineus que hem atrapat compleixen la seva funció. Arrasen amb la nostra vida espiritual. Podem triar no atrapar aquestes guineus. Sempre hi seran. Deixem totes aquelles decisions que poden destruir-nos en les mans de Jesucrist, sabent que ell té el control. Tal i com ens diu Colossencs 3:17, tot allò que fem, sigui de paraula, sigui d'obra, fem-ho en nom de Jesús, el Senyor, donant gràcies per mitjà d'ell a Déu Pare. Estimat Pare Celestial, et prego que ens ajudis a controlar cadascuna de les situacions en què tenim facilitat per agafar tot allò que ens convida a desviar-nos de tu. Que no utilitzem sota cap pretext allò que és destructiu. Ajuda'ns a apartar-nos de les opcions que poden cremar tot el que ens has ajudat a construir. Que l'únic foc que ens domini sigui el del teu Sant Esperit. T'ho demano per tots aquells que veuen aquest devocional, per les seves famílies i amics i també per tots els meus éssers estimats. En el preciós nom del teu fill Jesús. Amén. Que tinguis un dia molt beneït.